El Festival Nits de Cinema Oriental de Vic s'ha tancat aquest cap de setmana amb una gran afluència de públic, seguint les mesures de seguretat i amb una gran nòmina de pel·lícules d'èxit del cinema oriental. Un festival que any rere any es consolida a casa nostra i que ha esdevingut un referent en la cultura cinematogràfica oriental al sud d'Europa. A més, també ha esdevingut un pol d'atracció per a productores de cinema asiàtic a l'hora de vendre els seus productes al continent. Com a marca de cinema popular asiàtic, almenys a Espanya i Catalunya, doncs el Festival Nits de Cinema Oriental ja té un recorregut, té un prestigi, i aquest, diguem que això que deies tu, un aparador, una plataforma de llançament per algunes pel·lícules. I hem de continuar treballant en aquest sentit, no? Perquè si nosaltres fem una feina d'acompanyament de les pel·lícules, per exemple, l'any passat 5 de les pel·lícules de secció oficial del festival van ser adquirides per distribuïdores espanyoles. El Festival Nits ha coronat enguany Sheep Without a Shepherd, una pel·lícula xinesa dirigida per Sam Kwa i que narra la història d'una família xinesa resident al nord de Tailàndia, un thriller intens ple d'accidents, mentides, sospites i acció. Aquesta producció s'ha emportat el Premi del Jurat, el Premi de la Premsa i el del Públic. Tot i així, han faltat algunes pel·lícules degut a la crisi de la Covid-19. Algunes pel·lícules que durant aquests últims mesos no s'han pogut estrenar a l'Àsia, doncs tampoc han pogut arribar al festival, quan ja estava previst o s'estaven negociant amb els seus distribuïdors o agents i productors asiàtics, i en canvi d'altres que volen una visibilitat més gran perquè degut a tot el que està passant volen una plataforma perquè en propers mesos puguin tenir doncs una sortida amb una finestra, ja sigui als cinemes, amb plataformes VOD o directament amb DVD o Blu-ray, doncs aquestes pel·lícules han volgut ser al festival. El director del festival, Quim Cruselles, també destacava la influència de públic d'arreu del territori català i també de més enllà. La gent té moltes ganes de cinema, la gent té moltes ganes de tornar-se a il·lusionar. La cultura segura, no s'atura, és un lema, però és una realitat. O sigui, jo crec que és un plus de salut poder doncs, gaudir de cinema, fer-ho amb totes les mesures necessàries, per totes les precaucions, per estar bé i estar segurs. Però sí que crec que el públic, a part del públic del festival, és molt, molt, molt fidel. Els nitòmans i nitòmanes, que és com anomenem la gent que ha vingut gent d'arreu de Catalunya, fins i tot alguns de fora de Catalunya, malgrat la situació, i són molt conscients de la situació que estem vivint en plena pandèmia, però clar, amb totes les mesures aplicades, doncs ells han volgut no perdre's aquesta edició del festival. El Festival Nits ha tancat una edició on ha pogut mantenir els espectacles i els àpats a la bassa dels Germans Maristes com a suport a la programació cinematogràfica, fent bandera del lema Cultura Segura.